Bueno, com cada dilluns, últim dilluns de mes, ja sabeu que l'Ajuntament d'Amposta porta a terme la sessió ordinària del ple i en aquest cas us explicarem una mica els punts que considerem més importants i si teniu alguna pregunta a fer sobre algun punt que no diguéssim, estem oberts. Bàsicament, per unes qüestions internes, en aquest ple passen quatre punts que no estan a l'ordre del dia i que s'incorporaran d'urgència, que són aquells que feien referència a la Comissió d'Hisenda, i que jo són l'aprovació d'una modificació de pressupost, segurament l'última modificació de pressupost que farem este ple, l'aprovació de la rectificació de l'inventari, l'aprovació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de servei d'utilització d'infraestructures i telecomunicacions i l'adjudicació del lot 1 de la implantació d'un sistema de gestió documental que després explicaré tres d'estos punts, però que són els que entren per urgència. Jo destacaria dels ordinaris, l'aprovació inicial del Pla d'Envelliment Actiu 2022-2025, per això m'acompanya la regidora de Serveis Socials, Susana Sancho, també m'acompanya la regidora de Drets Socials i Ciutadania, Núria Ferrer, perquè després el punt del reglament d'habitatges també fa referència a aquestes dues regidories. L'aprovació del Pla d'Envelliment Actiu és una aprovació inicial, per tant, com totes les aprovacions inicials, estan obertes després a al·legacions que puguin arribar de la ciutadania, però és un pla que pivota al voltant, sobretot, d'aquest nou casal cívic de gent gran que hem inaugurat fa poc, en el qual s'han incorporat moltes activitats precisament per a treballar l'envelliment actiu. Penseu que només en 10 dies que es van obrir les activitats que es farien, crec que eren al voltant de 33 activitats, concretament al casal, van haver quasi 400 inscrits. Per tant, s'estan fent més turnos. Este pla d'envelliment és molt ambiciós i és un pla d'envelliment que d'alguna manera ja s'anaven fent accions per part de la regidoria, no? en activitats físiques i en moltes més activitats, però que el que s'ha volgut és crear aquest marc documental, no? i aportar-ho al ple i que tothom pugui fer les seues aportacions en aquest pla d'envelliment actiu. Després, el punt número 8, aprovació inicial de la modificació del reglament municipal per a l'adjudicació d'habitatges del Fons d'Habitatges de Lloguer. Ja sabeu que l'Ajuntament d'Amposta porta 7 anys treballant un projecte d'habitatge públic que s'alimenta per moltes vies. S'alimenta des de la promoció pròpia d'habitatges, des d'arranjar habitatges que ja tenien o inclús algun que ens han cedit o que ens han donat en herència, convenis en les entitats bancàries, lloguer en l'Agència Catalana d'Habitatge i conveni en el tercer sector. Concretament, en qui més treballem és en la Fundació Habitat 3, que fundacionalment els seus objectius són treballar per un habitatge a un preu just per a tothom. Aquí, en aquesta modificació del reglament municipal que tenim, de com s'accedeix, de quina manera i quins requisits ha de complir la ciutadania que ha d'accedir a aquest habitatge públic, que pot ser habitatge social, pot ser habitatge de lloguer assequible, pot ser habitatge d'emancipació, però bàsicament hi havia un punt que s'estava fent però que no estava plasmat en aquest reglament, que era el fet que havies d'estar empadronat, portar empadronat 2 anys a la nostra ciutat, perquè clar, no té sentit que vingui gent, no?, que no ha estat mai empadronada aquí i que d'alguna manera pugui accedir a habitatge en els mateixos requisits que una persona que fa anys que està empadronada, que en definitiva la nostra responsabilitat i la nostra obligació com a Ajuntament és donar sortida a aquelles persones que són ciutadans d'Amposta. I entenem que en 2 anys d'empadronament ja es pot considerar un ciutadà, no?, de ple dret. Per tant, ho incorporem per escrit, algo que, torno a dir, ja es feia. Per tant, no res canviar una frase que simplement s'haurà de complir en aquests 2 anys d'empadronament. Després dels punts que he dit que han entrat per urgència, destacaria l'aprovació de l'ordenança fiscal número 61, reguladora de la taxa de la utilització de les infraestructures de telecomunicacions municipals. Aquí es tracta de totes aquelles canalitzacions i infraestructures que l'Ajuntament té per a poder passar cablejats de telecomunicacions, sobretot ara que ens estan venint moltes empreses a passar fibra, no teníem una ordenança que regulés a quin preu se podia passar per la canalització i el que fem és això, d'alguna manera ordenar arran de totes aquestes peticions que estem tenint i per tant a partir de que es cregui aquesta taxa, totes les companyies de telecomunicacions que utilitzin les infraestructures municipals hauran de pagar una taxa. Això també no deixa de ser ingressos addicionals en els que podrem comptar.
El punt número 4 és l'adjudicació del lot 1 del contracte d'implantació i manteniment d'un sistema de gestió integral. Sabeu que l'Ajuntament d'Amposta està fa molt de temps treballant en un projecte molt ambiciós de modernització de la gestió de l'Ajuntament. En aquests moments encara anem en un percentatge molt elevat en documents en paper. D'acord? En aquest cas estem parlant d'un contracte de 1,2 milions d'euros per adquirir un programa de gestió documental i començar a implantar-lo. El projecte global supera els 3 milions d'euros i s'implantarà en al voltant 10 anys. Per tant, és un projecte molt ambiciós, torno a dir, que el que preveu és que allò que ens passa ara a vegades, que funciona quasi més per la voluntat dels regidors o dels propis tècnics de l'Ajuntament, no? La gestió dels documents i que passi d'un espai a un altre o d'una taula a un altre, això s'haurà de fer a partir de la implantació del programa en un espai virtual en el qual se farà un seguiment de qui és el responsable d'aquell document o d'aquella instància o d'aquell expedient i se sabrà en tot moment on està aquell expedient, a quina taula s'ha quedat i per tant al final no deixa de ser optimització de recursos, però també un molt millor servei per a la ciutadania. I el punt que jo considero més important és aquesta modificació pressupostària, una modificació de pressupost de 732.000 euros, que el que pretén és, d'alguna manera, acabar d'optimitzar tot el pressupost que van fer per a aquest any 2022, i partides que no es gastaran les incorporem a coses que s'han de fer i destacaré de les que considero més importants. La modificació és de 730.000 euros, com he dit, però en tot cas jo destacaria 20.000 euros pel casal cívic, que es reparteixen en 10.000 euros de material per acabar de comprar algun mobiliari que fa falta i 10.000 euros per a instal·lacions també, per acabar de ficar en marxa la cuina. Per a l'Espai Dona, que és aquest espai que estem fent al carrer Sant Roc, on s'ha d'incorporar el Servei d'Informació i Atenció a les Dones de la Generalitat de Catalunya, incorporem 12.000 euros per a comprar el mobiliari i també intentar córrer paral·lel en la finalització de les obres, que preveiem que cap al gener poden estar acabades. Després, en Brigada, sabeu que l'increment de costos que hi ha hagut no ha afectat només a la llum, ha afectat també al material, per tant, incorporem en material de brigada 20.000 euros més, si ens situa en una inversió de 77.000 euros de material de brigada, incorporem 25.000 euros a manteniment de vies públiques, això situa la partida final del 2022 en 237.000 euros per a manteniment de vies públiques, no per a inversió, sinó per a manteniment, jo crec que és la inversió en manteniment de vies públiques més gran que s'ha fet mai. Després incorporem 30.000 euros per a l'adquisició de dos elements de transport, un toro i una furgoneta, i la partida més important que és la incorporació de 150.000 euros més a la partida de la millora de l'espai 1 d'octubre. Ja sabeu que van ficar 200.000 euros per a tombar tot l'espai on estava el pavelló, en aquests moments el pavelló ja no existeix, i ara fiquem 150.000 euros més per continuar treballant aquell espai que s'anirà fent per fases en els propers anys. Aquí també hi ha una partida de 100.000 euros, que preveu la millora de pluvials de tota la zona de l'espai 1 d'octubre, que és l'antic pavelló. Després hi ha una part en la línia del suport a les entitats que anem fent, són 75.000 euros per a les entitats musicals, la Lira i la Fila, que es reparteixen en 50.000 euros per a la Lira per a ajudar-los a tancar l'any d'ordinari i 25.000 euros per a la Fila perquè ha rebut una subvenció de fons Next Generation i necessita recursos per poder complementar i tirar endavant aquesta inversió i l'Ajuntament, com sempre, estem al costat de les entitats i en aquest cas fiquem estos 75.000 euros. I després una partida també molt important, que és la de Servei d'Atenció Domiciliària i Transport Adaptat, que són dos partides que arran de l'increment de suport que també estem fent a la ciutadania han crescut i en aquest sentit incorporem 65.000 euros més a Servei d'Atenció Domiciliària, arribant la partida a 220.000 euros de Servei d'Atenció Domiciliària i 25.000 euros més a la partida de Transport Adaptat, arribant als 100.000 euros de partida. I bàsicament, serien, jo penso, els punts més importants d'aquesta modificació de pressupost. Fiquem també 72.000 euros en activitats culturals per a complementar activitats com el Video Art Game i els e-sports, que són dues activitats que es porten a terme precisament en la inauguració del BAC. I després una petita partida de manteniment, que la destaco perquè crec que és important, arran de les altes temperatures. Ja sabeu que al Departament d'Ensenyament se li està reclamant
que incorpori als col·legis i als instituts aire condicionat o sistemes de climatització. Nosaltres també hem rebut les mateixes peticions per part de les llars d'infants i incorporem 9.000 euros per a poder ficar també climatització a les llars d'infants i a Jardí. I bàsicament això és el que destacaria.